L'Escola de Teixits de Canet de Mar va presentar ahir els tres eixos d'actuació en què es fonamenta la nova etapa del centre: formació, recerca i suport a les empreses. A l'acte, al qual van assistir més de 90 persones, entre alcaldes, representants, empresaris, institucions públiques i empreses del sector tèxtil com Inditex, Mango i Relats, l'escola ha posat en marxa una nova línia de formació d'alta especialització i cursos a mida per a empreses. En aquest sentit, es posiciona com a referent nacional en l'àmbit de la formació tèxtil. A més, en els darrers 4 anys, l'Escola de Canet de Mar ha portat a terme 47 projectes de recerca dins de l'àmbit tèxtil per a empreses,